A les Palmes s'han enfilat fins als 34,6 graus. Bona temperatura, campes, residents i turistes a posar-se al banyador i fer el primer càfico. Jocs de pilota i gent a raó formant una estampa pròpia d'estiu. A la península, on ha fet més calor, és a València. La màxima ha pujat fins als 31 graus. Una temperatura que han fregat a Barcelona i que convidava a prendre el sol i omplir terrasses. A Sevilla, la gent també s'ha tret l'abric per sortir al carrer. Un ambient ideal per passejar en família i aprofitar el diumenge. A Granada ja ho veus, pareixia el manco, primavera. Estoy acostumbrada al calor. Tengo calor, evidentemente, porque además no sabes qué ponerte estos días. Sí, es verdad, hace muy buen tiempo para salir a pasear y por la sombra sobre todo, porque el sol ya pica, ¿eh? El sol ya pica. Hace mucho calor, no agradezco esta primavera y no es necesario, es horrible para el planeta y para todos. Porque aquí es un día invernal y otro día de calor. Pero bueno, de momento se disfruta, ¿no? Una terracita, un tapeillo. On sí que està en març és a la platja de Baquio, Biscaia. Enigulat i amb estones de sol, al nord, només els més agosarats s'han atrevit a tirar-se a l'aigua.